Us explico l'electricitat, molt senzill. S'endolla aquí, d'acord? Aquest cable estarà guardat al maleter i un cop estiguem circulant hi ha aquí uns velcros per deixar-lo ben apretat cap a baix, perquè si no va donant cops. Vale. Us ensenyo una mica per aquí dins per baixar l'escala. Recordeu-vos de pujar-ho abans de començar a circular, si no comença a sonar una alarma. I no pots circular amb això posat, clar. A veure, anem a veure on són els llums. Aquí dalt tenim llums, el d'exterior, el d'aquí dins, de l'habitacle. Aquí n'hi ha un altre. Aquí n'hi ha més. I ara us ensenyo els que estan amagats. Els de la dutxa. Estan aquí. Els del lavabo estan aquí sota. D'acord? Com va el vàter? S'apreta aquí, surt aigua, s'obre la palanca i cau tot cap a baix. Fàcil. Quan aquest indicador d'aquí es posi en vermell, un llum vermell, canvieu el dipòsit immediatament, per això vol dir que ja està ple. I si circuleu, se sortirà els pipis per allà dins i acabarà fent olor. O sigui, immediatament canvieu ja de dipòsit. Si no, igualment, quan aneu obrint la vàlvula aquesta, també es veu, d'acord? Una mica desagradable, però... Més llums. Tenim aquests llums d'aquí i aquí els últims que et donen uns llums molt macos, indirectes, de leds per aquí, d'acord? Ara com van les finestres? Per obrir i tancar finestres s'ha d'apretar aquest botó d'aquí i es gira. S'apreta aquest botó d'aquí i es gira, d'acord? Aquests dos d'aquí i s'obre així, fins que fa clec, d'acord? Per baixar-les, per tancar-les un altre cop, hem de pujar fins a dalt de tot i deixem caure, d'acord? I tanquem d'aquesta manera. Una cosa superxula d'aquesta autocaravana és que l'habitació es converteix en suite perquè aquesta porta es tanca cap allà. Vale? La dutxa, com es guarda? Aquí tenim això per tenir més espai, aquesta tapa d'aquí, i així et pots moure, tens més espai, d'acord? Si et vols dutxar, es treu aquesta tapa, es col·loca en un lloc on no molesti. Vale? Veieu com està posada la porta, si no, no la podreu posar després la tapa aquesta. Ha d'estar contra aquesta banda de la dutxa. S'obre així. Aquí està lligat. Obrim aquí. Tanquem aquí i així ens podem dutxar. Com fem per tenir aigua calenta? Veieu? Torno a tancar així. Per tenir aigua calenta està aquí. Això és important que us en recordeu. Per escalfar-la és cap a dalt. Tenim a 40 graus o a 60. Jo recomano posar-ho a 60, així es barreja amb aigua freda i et dura més, perquè el dipòsit tampoc és gaire gran. Val? Aleshores, així mira, ja se sent com es posa en marxa el gas. Si voleu calefacció, cap a baix, on està la flama i la senyal d'aigua calenta. Vale? Així i així, de les dues maneres, escalfa l'aigua també. D'acord? I a sobre tens calefacció. Amb el termostat poses la potència que vols. D'acord? Per dormir, si està al 2, 2,5, ja n'hi ha prou, perquè si no, més farà molta calor. Fa molta calor, escalfa molt això. D'acord? Què més? Nevera. Recomano deixar-ho en automàtic i detecta quan estàs connectat a la corrent, com estem ara,
d'acord? Així estaria a bateria, així estaria a gas i així automàtic, d'acord? I així li dones, així, amb aquest botó d'aquí li dones més potència i aquest d'aquí el que fa és escalfar una petita resistència que hi ha aquí perquè no se't quedi enganxat al congelador. És prou gran, la nevera? Veieu? És prou gran. Aquí dalt trobareu un conversor de 12 volts a 220. S'enxufa aquí, es connecta aquí, i aquí podeu endollar un ordinador, per exemple, coses així. Sembla recordar que això és de aparells de fins a 150 watts. És poquet, és per escalfar, serviria per carregar l'ordinador, bàsicament, d'acord? Ja que estem aquí, us ensenyo. Això d'aquí t'indica que l'autocaravana està connectada a la corrent, amb un cable a fora, d'acord? Això d'aquí apaga tots els llums, pràcticament tots els llums de l'autocaravana. Veieu? Desconnecta tot. Menys aquest d'aquí dalt. La resta s'apaguen. D'acord? Això d'aquí ens indica el nivell de bateria que té, que tant es carrega quan vas en marxa, es carrega quan estàs endollat a la corrent i es carrega també amb la placa solar que tenim a dalt. D'acord? Això d'aquí ens indica la quantitat d'aigua potable. I això d'aquí la quantitat d'aigües grises. D'acord? A veure, la cuina. Aquí tenim la pica. Aixeta. Els fogons. Els fogons no fan espurna, o sigui que aquí tenim aquest aparell d'aquí, vale? Per encendre els fogons. D'acord? Seguretat. Aquí tenim una manta antiincendis, per si s'incendia alguna cosa es pot posar la manta a sobre, si és oli, coses així, d'acord? Per cuinar, habitualment obrim aquesta finestra d'aquí i la claraboia d'aquí dalt també, d'acord? Així surten els fums cap a dalt, encara que sigui hivern, obrir una mica. I aquí tenim un extintor, d'acord? Hi ha un altre extintor a la porta del conductor. Per aquí a baix hi ha un altre extintor, d'acord? A veure, quan estem aparcats, aquí tenim dos USBs que funcionen sempre. Sempre, encara que no estiguis connectat amb el motor engegat. Els de cabina només funcionen quan està el motor engegat, que tenim aquí per poder connectar 3 més. Aquest d'aquí no el desendolleu perquè és de la dashcam, d'acord? Aquesta petita càmera d'aquí grava en bucle cada 10 minuts i torna a esborrar, torna a gravar a sobre, d'acord? Si tinguéssiu un accident o alguna cosa, hi ha un botó per aquí que és per guardar les imatges, però jo recomano que directament desendolleu d'aquí i així ja no s'esborraran. D'acord? Ens assegurem de no esborrar. Una altra cosa, veureu que aquí hi ha moltíssim espai per aparcar. O sigui que si veniu amb el vostre cotxe, podeu agafar l'autocaravana aquí i aparqueu el vostre cotxe. Si pot ser, aparqueu-lo una mica cap allà, sobretot si us quedeu bastant temps, que aquí aparquem tots els veïns i així no tenim un cotxe aquí durant 20 dies aparcat. Però veieu que hi ha moltíssim espai. Començarem per aquí fora per ensenyar-vos com va el de les aigües negres. Tenim aquests dos botons, s'aguanta aquí i aquí tenim el vàter. Mireu com es puja. Aixequem aquesta palanca d'aquí cap amunt i estirem cap a fora. Fora. Té rodetes per portar-lo. Aquí es destapa aquí i es buiden les aigües, d'acord? Un cop estigui net, jo recomano
omplir-ho 3 cops d'aigua fins a dalt de tot i buidar-ho. Omplir-ho del tot, buidar-ho, omplir-ho del tot i buidar-ho, d'acord? Així queda ben net i si arrossega tot el paper que pugui quedar, etc. Aquí ens hem d'assegurar, per omplir-ho d'aigua, el que fem és treure aquesta tapa d'aquí, obrim això d'aquí i fiquem aigua per aquí amb la mànega que normalment hi ha en els llocs per netejar les aigües negres, d'acord? I després li fiquem una miqueta d'aigua i una de les pastilles que trobem aquí dins, una pastilla blava d'aquestes per cada dipòsit, perquè no faci olor, d'acord? Aquí també hi trobareu guants de làtex, per netejar. I tornem a ficar aquesta tapa en la mateixa posició, perquè si no, no entrarà el dipòsit fins al fons. Aquí hi ha un triangle i aquí n'hi ha un altre, una senyal i aquí hi ha un altre, que han de coincidir, per saber que està ben col·locat. Si el poseu del revés, veureu que el dipòsit no entra, d'acord? I és per això, d'acord? Aleshores emputxem un altre cop fins aquí al fons i l'assegurem. A veure com funciona el gas. Aquí trobem 2 bombones de gas de les de tota la vida, les del Butanero. Obrim aquí. I veiem 2 bombones de gas. Si veiem que la nevera comença a fer pampallugues, una senyal, és que s'ha acabat el gas, perquè la nevera, si no estem connectats a la corrent, clar, si està funcionant el gas, o dels fogons, que s'apaguen els fogons, o la calefacció, o l'aigua calenta, d'acord? Això vol dir que s'ha acabat la bombona. Aleshores, tanquem el gas per aquí dalt, i amb aquesta palanca d'aquí ens ajuda a, us ho faré aquí perquè ho veieu, a treure la vàlvula, la traslladem cap a la bombona nova i amb això l'apretem cap a baix fent palanca. Obrim la vàlvula i ja tornem a tenir gas. El garatge. Obrim aquí. Obrim aquí. Girem cap aquí. Cap aquí. I aquí tenim el garatge. És molt gran, d'acord? T'hi cap un parell de bicis d'adult, fàcil. Mai he provat de ficar-ne 4, però segurament també hi caben. Però aleshores no podríeu portar les cadires, això sí. Aquí trobarem una mànega per omplir l'aigua. Té tot tipus de vàlvules per poder-ho connectar a qualsevol aixeta, d'acord? Més pastilles, oli pel motor per si marqués senyal, líquid neteja parabrises. I allà al fons trobem un altre dipòsit pel vàter per si se'ns omple el primer, no hem de córrer a buidar-lo, sinó que en tenim un altre. I allà les falques per anivellar l'autocaravana. D'acord? Això d'aquí és útil per rentar, per fregar el terra, per exemple, o rentar l'autocaravana per fora, si la tenim molt bruta. Aquí hi ha la taula d'exterior, un estenedor de roba, s'enganxa a les finestres, s'obre una mica la finestra i es queda enganxat a la finestra. Uns petits tamborets, que poden servir tant com per seure, són molt petits, si estem a la platja, per exemple, o per posar-hi els peus. D'acord? Per tancar es gira i s'apreta. Es gira i s'apreta. Si veieu que no es tanca, és que la clau no està en posició de tancat, s'ha quedat així en horitzontal. D'acord? Anem cap a l'altra banda. Això d'aquí és una sortida de fum del gas.
I aquí trobem per on s'omple l'aigua potable. D'acord? Farem servir una clau que està marcada amb una tela lila. D'acord? Aquesta clau només serveix per aquesta vàlvula d'aquí, per aquest tap d'aquí. Vale? Girem i omplim. Vale? Quan veiem de seguida que ja comença a sortir aigua cap a fora o hi ha algú dins controlant l'indicador de nivell que ja està ple, ho parem de seguida perquè si no es podria sortir aigua per fora, per dins de l'autocaravana. D'acord? Vale? Aquí està per omplir-ho de dièsel. D'acord? I aquí dins trobarem una palanca per buidar les aigües grises. Les aigües grises són les de la dutxa, la pica, d'acord? I es buida aquí sota. A veure si ho veiem. Baixaré la càmera. Es buida aquí. D'acord? Es baixa cap a baix. Ara hi haurà una mica d'aigua. Espera, cap aquí. Val? I cau aigua per aquí. Una miqueta d'aigua que estan netejant. D'acord? I tornem a tancar. Home, si ho buideu del tot, jo recomano, sobretot si el viatge és llarg, de deixar-ho obert mentre circuleu, després recordeu de tornar-ho a tancar, un cop l'hem buidat, de deixar-ho obert perquè s'airegi el dipòsit i no faci olor, d'acord? S'aireja, s'asseca, d'acord? Perquè si feu un viatge molt llarg, acaba fent olor al dipòsit si no el deixem mai obert, d'acord? Aprofiteu quan el buideu en alguna àrea de servei o alguna cosa per deixar-lo obert, d'acord? Vale. Anem a engegar el vehicle. I ara què passa? Ara què passa? Us ho explico. Quan sona aquest pitu tan desagradable és que ens hem deixat l'escala de fora posada. La pugem i ja està, s'atura. Ja hem engegat el vehicle, comencem a tirar. I aquest soroll què és? Ens hem deixat el fre de mà una mica posat. S'ha de baixar molt fins avall de tot. Si no, a vegades està molt avall, el baixem aquí, té un punt posat i et sona l'alarma. Ens assegurem que estigui fins avall de tot. Què més? Si volem fer servir la ràdio quan estem aparcats, té USB, per tant podeu posar la música del vostre... Perdó, té Bluetooth. Podeu posar la música del vostre mòbil. Aleshores, si no està connectada la corrent, ho podem connectar aquí. Veieu? Aquí. I ara ja funciona. D'acord? I podeu posar la vostra música o podeu posar la ràdio, el que sigui. Té navegador. D'acord? Té aquí un mando per controlar la ràdio, també. I té control de velocitat, d'acord? Aquí el tenim. Aquí està desconnectat i així es connecta, d'acord? Aquí l'actives. Ja ho aprendreu en pràctica. D'acord? Jo diria... falta el llit de dalt. Com funciona el llit de dalt? Fàcil. Hi ha aquesta palanca d'aquí, estirem cap aquí i baixem. Fàcil. I aquí posarem una escala que tenim al maleter. D'acord? I es guarda així cap amunt. I ja està. Fàcil. Una altra cosa. Veureu que els armaris tots tenen una palanqueta aquí per poder obrir. És de seguretat.
perquè no s'us obrin les coses quan aneu en marxa. Després, assegureu-vos abans d'arrencar que tots aquests botons estan ficats cap endins. Si no, a cada corba els calaixos s'obriran, d'acord? O les portes s'obriran, d'acord? Que estigui tot tancat. Heu de fer una revisió general que no hi hagi res que pugui caure. ¿D'acord? Y eso es todo, amigos.